Són part de l'equip humà de Mascladís i estan satisfets perquè han obtingut el Premi del Consell Municipal d'Immigració de Barcelona per la feina duta a terme en l'àmbit de la immigració. Van néixer el 2005 amb l'objectiu d'ajudar a regularitzar la situació dels nouvinguts sense papers. Generar un impacto positivo en la gestión de las migraciones y trabajar con colectivos sin derechos para, a partir de una formación y ofertas de empleo, poder otorgar derechos a vecinas y vecinos que viven hoy día en la exclusión. La cuina és l'eina que utilitzen per inserir laboralment persones migrades. Ho fan a través del programa Cuinant Oportunitats, amb itineraris formatius per a ajudants de cuina i cambrers. La formació també inclou altres aspectes. No solo les ensenyamos a manejar el cuchillo o a llevar una bandeja, en el caso de los camareros, pero trabajando también con terapeutas gestalt, yo trabajando con ellos, etc., pues les ensenyamos cómo manejar sus emociones y cómo gestionarlas. Per Cuinant Oportunitats passen cada any uns 80 alumnes. Durant el 2016, un 35% dels assistents van aconseguir feina.